És que anàvem a fer aquesta que no ens agrada massa. Tretallava. Tornem-hi. És que el pata-pata-pata aquest jo no el sento. És que vaig... anem afluixant ara. Anem afluixant, però el... si em marqueu una miqueta, va. Només. Però l'entrada era correcta. M'he buscat... trobat el tercer i he pensat, és el vale, primer. Va. I... sàdicament despistat, pensava en la mort. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en son pare. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en la sogra. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en el guàrdia de la plaça. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en García, el majorista. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en el fill que fugi de casa. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en la Lali tan maca. Mentre tallava, sàdicament despistat, pensava en la vida tan folla, vida tan folla. I a la fi distret és tallar un dit, la clienta esglaiada o pegar un crit. Però ella té a afegir el seu dit quilo de bistecs mentre anava dient: ja ho veu, senyora, no val la pena preocupar-se de la gent. Ja ho veu, senyora, no val la pena preocupar-se de la gent. Ja ho veu, senyora, no val la pena preocupar-se de la gent. Ja ho veu, senyora, no val la pena preocupar-se de la gent. Ja ho veu,